Cànoves i Samalús s'ha despertat per segon dia consecutiu amb un paisatge totalment emblanquinat. Aquesta passada tarda nit els treballadors municipals han tirat sal als carrers per evitar que la neu es convertís en gel. I tot i que l'Ajuntament ha rebut diverses trucades de veïns i veïnes preocupats per la situació, el cert és que no s'han registrat incidències importants. Home, una miqueta sí. No és que molt, però sí. Ara feia temps que no nevava. Els centres educatius del municipi han obert les seves portes, però sota serveis mínims i amb molta menys presència d'alumnes del que és habitual. Per contra, molts nens i nenes han aprofitat per sortir al carrer i gaudir de la neu, poc habitual al municipi. Bueno, hem quedat des d'ahir perquè sabíem que avui no hi havia col·le per fer una guerra de neu. Estem molt contents perquè per un dia que no hi ha col·le, millor. La nevada s'ha allargat durant bona part del matí, deixant paisatges per emmarcar.